evidentment, és el que comentava el senyor González, es tracta d'una sentència, s'ha de complir. El que seguim sense veure el sentit, i ja s'ha dit en diverses ocasions, és perquè ha de venir a ple, si no és per escenificar d'alguna manera que tots anem a una i que tots hi estem d'acord. En aquest sentit, nosaltres ja anunciem que hi votarem a favor, però en qualsevol cas hem de ser molt conscients que ara s'engega un procés que en darrera instància resoldrà la Generalitat, però igualment volem aprofitar per tornar a reivindicar, crec que de manera diferent a com ho ha fet el senyor González, la continuïtat de Bellaterra com a part integrant del municipi. Jo crec que és molt diferent, o és no acabar d'entendre el que és aquest sentiment de Bellaterra amb el que és el sentiment que puc tenir jo de viure a Serraparera o d'haver-me criat a Cordelles o vostè a Cerdanyola 2000, que comenta. És obvi que no és el mateix. I per aquest motiu, en un determinat moment, a Bellaterra se li va reconèixer el dret a gaudir d'una AMD. I com estem sentint ara, el president de l'AMD que està dient que aquí s'hauria d'aprofundir, i és el que no hem sabut fer en tot aquest temps. Nosaltres creiem que el veïnat té motius per voler marxar. Pel maltractament endèmic, ho heu reconegut també, però també per no haver sabut oferir les esperances de millora. A nosaltres ens congratulem d'aquests avenços que dieu i aquestes intervencions que s'han fet, però entenem que no és només això el que hauria de ser. S'hauria d'anar molt més enllà amb el que comentaven, amb el conveni. En qualsevol cas, si finalment la Generalitat optés per rebutjar aquesta reagregació, es farà necessari, crec jo, replantejar i molt la relació de l'Ajuntament amb Bellaterra i moltes mentalitats també haurien de canviar. Esperem que se'ns doni la possibilitat de poder fer-ho i que sapiguem aprofitar-la.